L'Assemblea Nacional Catalana s'ha marcat com a objectiu aconseguir la independència de Catalunya. Per això ha establert un full de ruta en el qual el primer objectiu és convèncer la resta d'Espanya dels beneficis i de les bondats de la independència de Catalunya. Per aquest motiu, i sota el lema «Que se vayan ya», l'Assemblea ha convocat una manifestació multitudinària el proper 6 de desembre a la capital de l'Estat. La manifestació compta amb el suport d'il·lustres espanyols que donen suport a la sortida de Catalunya, com Jiménez Los Santos, Pedro J. Ramírez o el gran Albert Boadella, entre d'altres. Per la seva banda, el president del govern, Mariano Rajoy, ha evitat pronunciar-se al respecte, apuntant que la sortida de la crisi és la seva principal preocupació. A ver, esto de los catalanes fuera de España, pues sí, fuera ya de una vez. Estamos hasta los cojones de los cantitos estos, no entendemos una mierda, hay que subtitularlo todo, fuera, fuera, fuera todo, todo. Además, así de paso, ¿qué quita? El Madrid puede ganar una liga, tranquilamente, coño. Tanto culé, tanta mierda. De moment, ja s'han contractat prop de 800 autocars que sortiran de diferents ciutats espanyoles per assistir a la manifestació, que es creu que obtindrà un èxit similar a la celebrada el passat 11 de setembre a Barcelona.